Jo sóc catalana, però els meus pares han nascut al Marroc. Jo vaig néixer a Índia, a Punjab. Jo vaig néixer a Pakistan. Jo he nascut a Catalunya i els meus pares són catalans. Els meus pares són de Bolívia. El racisme per a mi és Quan la gent es burla per d'on són o per el color que tenen altres persones. o l'insulta per la seva manera de vestir. Que no sap que tots tenim drets. A la nostra classe hi havia un nen que era d'Àfrica i un altre nen es reia d'ell perquè no l'acceptava com era i cada cop que jugàvem amb ell era com jo no vull jugar amb ell. A mi no m'ha passat que ningú em digui que no m'agrada la teva roba o la teva cultura ni els meus pares. Una vegada el meu tiet, que és també marroquí, busca una casa per alquilar, no? I llavors un senyor no li deixava per el simple fet de que sigui marroquí. Havíem anat a un centre comercial i hi havia un home que ens estava insultant per la roba que portava la meva mare i no tenia raó. A mi el racisme em sembla una covarderia de covards. Per mi una escola on hi ha gent de tot arreu és millor perquè pots aprendre diferents idiomes i diferents cultures d'altres països. Jo crec que tots som iguals i no importa els països i els colors i les religions. Las diferencias le hacen a la persona única. Jo sí que crec que aprenem molt dels altres. Si a tu et fa por alguna cosa o algú, l'has de conèixer, no l'has d'evitar més. Al contrari, l'has de conèixer més.